Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. La platja de Gandia acull la primera edició de la Fira del Motor d'Ocasió. El dijous comença el transport urbà gratuït per a menors de 30 anys. Encara que marcada per una falta generalitzada de vehicles, la platja de Gandia acollirà, del 21 al 23 d'octubre, la primera Fira del Motor d'Ocasió. Una primera edició que serà experimental, ja que estarà oberta a canvis futurs per a millorar el seu desenvolupament, encara que en esta cita s'ha pogut comptar amb ni més ni menys que 12 concessionaris i prop de 200 cotxes exposats. El president de l'Associació del Motor de Gandia, Víctor Moll, s'ha fet ressò de la falta de vehicles d'ocasió, encara que assegura que els expositors faran tots els esforços possibles per a disposar d'una àmplia varietat de productes, inclosos els cotxes elèctrics, per a tots els públics i per a totes les butxaques. La complicació este any ha sigut l'escassez de vehicle d'ocasió. Entonces, encara hi que anem a portar vehicles seminous, vehicles en un anyet, en dos anyets, per a nosaltres era molt important diversificar el tipus de producte que anàvem a portar a la fira. És a dir, volíem tindre cotxes també en 5-6 anys per a tots els pressupostos, perquè de res servís si anem sempre en cotxes molt nous. Esta primera Fira del Motor d'Ocasió tindrà lloc en el Passeig Marítim Neptú, amb un horari continu, que permetrà que la gent que vulgui acudir també pugui gaudir d'un menjar a algun restaurant de la platja de Gandia, amb el que això suposa de dinamització de la zona, com ha assenyalat Maria Fernández, gerent de Peu Mòbil. Toda la gente que vaya a comer a la playa ya tenga la excusa de ir a ver el coche, y la gente que vaya a ver el coche que tenga un poco la excusa de poder irse a comer a la playa, con lo cual nosotros yo que hemos pensado que este horario sería mejor y el domingo también sería hasta las 3 de la tarde, ¿vale? Con lo cual también a la gente que el domingo se vaya a comer, pues podrá ver un coche, o la gente que se vea un coche podrá quedarse a comer por la zona, que hay un montón de restaurantes maravillosos allí. La responsable de promoció econòmica de Gandia, Vicenta Ferrer, ha recordat que esta fira és una idea que venia ja plantejant-se des de l'inici de la legislatura. Ha sigut una idea que ha sigut molt ben acceptada per els comerciants de la platja, les associacions, els hostelers també, inclusive el Departament de Turisme, que està preparant alguna activitat que ja vol a dir encara no està tancat. Dijous arrenca a Gandia el transport urbà gratuït per a menors de 30 anys. Una notícia que ja els avançàvem dijous passat, però avui l'Ajuntament ja ha revelat com tramitar l'abonament gratuït del qual es podran beneficiar 23.000 joves empadronats a la ciutat i que tinguin 30 anys o menys. Fins al pròxim 31 de desembre estarà en vigor esta mesura que permetrà viatjar gratis en l'Urbanet i en la Marina Gandiense. Aquelles persones que ja disposen de targeta d'estudiant universitària no hauran de fer cap tràmit, només mostrar-la al conductor, mentre que la resta de beneficiaris hauran de registrar-se en la web de l'Ajuntament per aconseguir el document acreditatiu que es permeta viatjar gratis. Un procés àgil per a donar facilitats a aquelles persones que necessiten obtindre este PDF, que es permetrà, mostrant també el DNI, generar un tiquet sense cost per a pujar a l'autobús. L'Ajuntament de Gandia, que es farà càrrec del 50% de la despesa, estima que el cost d'esta mesura serà de 40.000 o 50.000 euros, encara que se sabrà quan conclogui segons el nombre d'usuaris. L'alcalde José Manuel Prieto ha apuntat que es tracta de fer les coses senzilles i beneficiar els joves de la ciutat. És una ajuda important i a mi m'agradaria remarcar el caràcter transversal d'esta ajuda i també dirigit a un sector de població que sempre patix quan ve una crisi econòmica. Jo vull remarcar això, perquè és una ajuda que va directament a beneficiar a tots els joves de la nostra ciutat que volen moure's per Gandia però que veuen com l'increment de costos o l'increment de preus també els està afectant a la vida. I això passa molt especialment amb la nostra gent jove i va ser una mesura pensada d'una manera universal per a tots ells. Per a l'edil de Mobilitat i Trànsit, Nacho Arnau, i el vicealcalde Josep Alandete, es tracta d'una mesura que facilitarà i potenciarà l'ús del transport públic i que a més beneficiarà en major mesura els veïns del Grau de Gandia que necessiten traslladar-se a la ciutat per a realitzar alguns tràmits. Crec que damunt facilita i fomenta l'ús del transport públic, que ve molt bé a aquesta ciutat, de la qual este regidor s'alegra moltíssim, i després la facilitat, una vegada més, igual que en el xec escolar, de l'adquisició d'aquesta gratuïtat o d'aquest bon o no. I hem de recordar que, evidentment, hi ha un barri de la nostra ciutat, com és el Grau, que es veu molt més beneficiat perquè
encara que hi ha molts serveis que estan descentralitzats, la necessitat d'anar a Gandia és major quotidianament. Des de l'empresa, el gerent Jesús Ferrer ha agraït al consistori que se sume a esta proposta de la Generalitat Valenciana i ha destacat la coordinació per aconseguir els abonaments. També ha apuntat que els més beneficiats seran els escolars de centres del grau, que l'horari d'entrada i eixida del centre suposen el 50% d'usuaris. Estem parlant de Col·legi Calderón, Col·legi Les Folles i Joan 23, sobretot n'hi ha prou afluència i de fet a les 8:20 més o menys i 14:30 ahí sí que n'hi ha, sí, estem parlant del millor que estem un 50% de l'afluència serà de menor de 30 anys en aquesta franja horària. Trenquem amb l'estigma. Amb este lema s'ha celebrat avui a Gandia el Dia Mundial de la Salut Mental, que pretén, a més, desestigmatitzar esta malaltia, i més encara després de la pandèmia que ha afectat la salut de moltes persones. L'objectiu principal és fer reflexionar a la ciutadania sobre la salut mental i reincorporar estos malalts a la societat i a la vida laboral. En esta tasca treballen des de SACEM el Servei d'Atenció i Seguiment a les persones amb problemes de salut mental greu que intenten que la societat no tinga perjudicis cap a estos malalts. Un treball que ha posat en valor la regidora de Sanitat i Polítiques Saludables, Liduvina Gil, que ha ressaltat l'esforç que fan per eliminar l'estigma cap a aquestes persones. Amb aquesta perspectiva s'ha inaugurat este matí en el Passeig de les Germanies una exposició que vol visibilitzar el que pateixen estos malalts i els perjudicis que han d'afrontar. Una mostra en la que han participat els usuaris dels tallers de SACEM, com ha detallat la treballadora social d'este servei, Laura López. Per la seva part, la presidenta de l'associació ASAEM, Adelaida Peiró, ha recordat que en els últims temps s'ha comprovat que la salut mental pot afectar a tots i cal tindre empatia. En el Dia Mundial de la Salut Mental, el Departament de Salut de Gandia ha donat més detalls de l'àrea de salut mental, en la qual comptarà el nou espai sanitari Roig de Corella de Gandia. L'àrea disposarà d'una unitat de salut mental infantil, una altra per adults, l'hospital de dia i la unitat d'hospitalització domiciliària. Aquesta àrea estarà atesa per psiquiatres, psicòlegs, personal d'infermeria, treballadors socials, terapeuta ocupacional i auxiliars administratius. Quant a les instal·lacions, tant la unitat de salut mental infantil com la d'adults comptaran amb consultes de psiquiatria i infermeria, despatxos per a psicòlegs, sales de teràpia, sala de reunió i recepció. A més, la unitat de salut mental infantil tindrà també una sala de xocs diagnòstics i de tractaments i en la sala d'espera es disposarà també de xocs infantils per a fer més amenes les visites dels xiquets. Igualment, la unitat de salut mental per adults tindrà una sala de teràpia grupal, corporal i artística. Pel que fa a l'Hospital de Dia de Salut Mental, que també alberga la unitat d'hospitalització domiciliària, a més de les consultes, despatxos i sala de teràpia, tindrà també un menjador, un taller de cuina i un espai a l'aire lliure enjardinat. Gandia celebrava este diumenge el Dia de tots els valencians, el 9 d'octubre, amb un acte cívic homenatge al rei Jaume I, que es desenvolupava al pati d'armes del Palau Ducal. Un esdeveniment en el que participava la banda del Cercle Musical de Beniopa, el Consell de la Infància de Gandia, l'Escola de Teatre del Serrano i el grup de danses Rebombori. Una nodrida representació d'autoritats locals assistia a este acte, amb l'alcalde José Manuel Prieto al capdamant i portaveus de les diferents forces en representació municipal, a més del diputat nacional Òscar Gamazo. També estigueren presents col·lectius com Les Falles, amb les falleres majors Marta Millet i Maria de Sant Fèlix, i el seu president, el Mogadea, o la Setmana Santa, amb el president Emili Ripoll i el vicepresident José Ignacio Moreno i la padrina Eva Pellicer, a més de Càritas, comerciants del Centre Històric i un llarg etcètera, que honraven tots ells a la figura de Jaume I en este dia tan especial. Recorden que diumenge 23 d'octubre els oferim en directe en Telesafor una nova edició de l'Arran Càncer, una festa per la vida, per a recaptar fons que aniran destinats a la investigació sobre el càncer. En estos dies previs a aquesta cita anirem oferint-los diverses notícies relacionades amb la malaltia. Anem a extraure part dels testimonis que ens oferien Amparo Puchades, que rep tractament oncològic, i David Roldán, un jove que ha perdut a sa mare malalta de càncer i que ell, junt a son pare, han acomplert el seu desig. Amparo ens comentava la importància de sentir-se recolzada. Pues me detectaren el càncer el 4 de juny i quan te diuen que tens càncer, sí, sempre penses que això no te va arribar a tu, que ho tens molt lluny i te bloqueges, no saps què fer
i gràcies a Maribel i a l'Associació del Càncer te donen totes les ferramentes per poder-te... Per a gestionar en el CAP el que t'acaben de dir. Exacte. David Roldán ens contava com ell i son pare han fet realitat el desig de sa mare, Anna, qui no ha superat la lluita contra el càncer. Ella no volia una gran despedida, sinó que recollir en fons per a la investigació. Ma mare, abans de faltar, ella mai ha sigut una persona molt excèntrica ni molt ostentosa. Ella va tindre una boda molt senzilla, també. I ella no volia flors, ni volia res massa gran. I, sí. Abans de faltar, ella va dir que volia que tots els diners que recaudaren anaren directament a investigació, i així ho estem fent, mon pare i jo. El Club de Futbol Gandia empataba este cap de setmana en la cinquena jornada de la tercera ref front a la Xineta Unió Esportiva. Un partit on els de Adrià Fernández mereixien molt més, mereixien una gran victòria, però la mala fortuna els deixava una jornada més tan sols amb un punt, tan sols amb l'empat. Un gol al minut 50 d'Abel, lateral esquerre, un gol d'eixos que probablement no tornarà a marcar en la seva carrera, un centre des de la banda esquerra que anava directament dins de la porteria, avançava els visitants, avançava la Xineta, que veia com al minut 77 una jugada per la banda dreta acabava als peus de Mauro Melo amb l'esfèric i anotava l'1-1 al marcador per a mantindre eixe empat, aconseguir un punt extra i seguir somiant en mirar cap a dalt en la taula classificatòria per al Club de Futbol Gandia. Hernández ha patrocinado el informativo de Telesafor.